bé, salutacions a tots. Encetem un nou episodi d'aquest videopodcast que se'n diu, com sabeu, A favor de la política, per a totes aquelles persones que ja l'heu seguit alguna altra vegada o aquelles persones que us incorporeu de nou. Avui parlarem d'un tema molt d'actualitat, que és el de la intel·ligència artificial, de les seves conseqüències i connotacions en el món de la política també, però faig referència per encetar tot plegat a una conversa que tenia l'altre dia amb un col·laborador i jo li deia, a aquest col·laborador, li deia, escolta, jo no he conegut mai el president dels Estats Units i ara imagineu-vos doncs, que per les imatges que veurem ho posaríeu en dubte, diríeu, l'Artur Mas diu que no l'ha conegut, però no és veritat, perquè just en aquesta imatge que ara veurem, doncs resulta que sí, que es van saludar, no sé exactament a on, es van donar la mà, etc. No? I la veritat és que no l'he conegut i es crea aquesta imatge a partir de la informació que té acumulada, dius, escolta, em sembla que jo hagi conegut a un personatge que no he conegut. No? Ho podria dir exactament igual doncs, de l'anterior Sant Pare, vaja, però efectivament, aquí, sobretot en aquella imatge d'allà, doncs semblo jo i el Sant Pare és el Sant Pare, això està clar, no? I si seguim una mica el fil de tot plegat i ara digués, mira, l'Artur Mas un dia el van detenir els Mossos, no ha passat mai, esperem, toquem fusta, perquè resulta que va cometre una irregularitat o no sé què, etc. Aquí m'hi reconec menys, però bé, per això podria colar, no? Allò que es diu, mira, podria passar, no? O una cosa que sí que em faria il·lusió, aquesta última no, però aquesta sí. Haver jugat un dia en el Barça futbol, soc un gran aficionat al futbol, i just en aquest moment a les ordres d'un entrenador com el Hansi Flick. No? Això tampoc és veritat, però sembla que pugui ser veritat. No? Bé, aleshores, aquestes imatges creades d'aquesta manera em serveixen per fer notar les enormes potencialitats que té la intel·ligència artificial, m'imagino que per bo i per dolent. I per això avui tenim un convidat d'excepció, que és en Genís Roca, que és una persona que és experta en temes de tecnologia en general, d'informàtica, d'intel·ligència artificial, de digitalització. Li vull donar les gràcies per la seva amabilitat de prestar-se en aquesta conversa. I si féssim el mateix exercici, i ara ja sobre una realitat, consultéssim en el xat GPT qui és en Genís Roca, passaria això, no? I passaria això, a més, a una velocitat molt gran. I bé, ens diria que és llicenciat en Història especialitzat en l'àmbit d'Arqueologia per la Universitat Autònoma de Barcelona, ens diria, per exemple, que és president de la Fundació .cat des de l'any 2021, ens diria que és vicepresident del Museu Picasso des de l'any 2020, de la Fundació Barcelona Music Lab des del 22, etc. No? Que és un dels divulgadors més significatius en aquest món de la tecnologia i de la digitalització, que ha publicat un munt de coses i concretament llibres que han tingut impacte sobre la tecnologia i la societat digital, etc. No? Aleshores, la pregunta, Genís, és això que diu el xat GPT és veritat o no? En aquest cas és força veritat, però pensa que ChatGPT aplica una mena de mètode estadístic. Llavors, un personatge com jo té relativament poca transcendència i el poc que hi ha acostuma a ser cert. Llavors, la mitjana resultant d'unes veritats acostuma a ser veritat. Personatges més exposats, més vilipendiats, més injuriats, amb més opinió publicada sobre ells, quan fas la mitjana d'això, et pot sortir una cosa més esbiaixada. Exacte. Al final és una mitjana del que s'ha publicat. Correcte. Si s'ha publicat poc i en general... L'encerten més. Sí, l'encerten més. Bé, de fet, ja m'has contestat aquesta primera pregunta que et volia fer, no? Fins a quin punt la intel·ligència artificial, i concretament en aquest cas aquesta, no? És fiable, el grau de fiabilitat de tot plegat. No? És un tema estadístic. Al final, si tu vols millorar el que diu la intel·ligència artificial de tu, una solució
és generar molts continguts que parlin de tu. Llavors, si tu generes molts continguts que parlin de tu i tens la capacitat de fer-los a públics i de publicar-los, augmentes la base estadística en la que es basarà el model que construirà el resultat. Per tant, també hi ha un criteri de quantitat i qualitat de les dades que s'incorporen, de la informació que incorpora aquest tipus de tecnologia, perquè sigui més fiable? És cert que ara, amb aquesta tecnologia que tenim, tothom pot publicar. Jo ara podria agafar una xarxa social i posar-hi un estirabot sobre qui sigui. Això pot fer qualsevol ciutadà. Sí. La probabilitat... Anònimament, fins i tot. Fins i tot anònimament. La probabilitat de fer públic un contingut és més gran que mai a la història, però la capacitat per esdevenir rellevant és tan escassa com sempre. Llavors, que qualsevol pugui publicar no vol dir que la seva publicació sigui rellevant. Llavors, només hi ha dos camins. O molta gent diu el mateix, no és fàcil, o qui ho diu té molta audiència, tampoc és fàcil. I menys ara que les audiències són molt fragmentades. Llavors, la manera més fàcil de que un contingut en xarxes socials esdevingui rellevant és que un periodista l'agafi i el tregui per la tele. Hi ha moltes coses, és allò de la profecia autocomplerta. Hi ha una cosa que comença a fer una miqueta de sorolleta a internet, i llavors un periodista l'agafa i la treu per la tele, i aleshores es multiplica l'impacte. Llavors es multiplica l'impacte i es confirma que la cosa nascuda a les xarxes socials era molt rellevant. I es retroalimenta. I es retroalimenta, és una miqueta... Per tant, jo ara podria intentar modificar el que es diu a internet en general, perquè la intel·ligència artificial agafa el que s'ha publicat i en fa un capmàs. Si jo modifico el conjunt publicat, podria arribar a intentar afectar això. Correcte. Ara, per exemple, podríem fer un exercici que seria, a través del mateix ChatGPT, seria dir, ara no només vull el currículum d'en Genís Roca, sinó que m'agradaria conèixer curiositats de la persona, no? I aleshores començarien a aparèixer coses d'aquestes, no? Per exemple, doncs, que és arqueòleg, que això ja ho havíem dit abans, però ens diu també, en algun punt d'aquí, que no és un tecnòleg típic i una cosa que m'interessa especialment, que ara hi aprofundirem, diu, té una mirada crítica i serena sobre la digitalització. També diu que et consideren un gran divulgador en aquestes matèries, bé, coses d'aquestes, no? Aleshores, això ja no són fets, això ja no és va estudiar a la universitat tal, o és graduat o llicenciat en no sé què, o ha publicat no sé quins llibres, això ja no, això ja són valoracions, això ja són judicis de valor. No? Quan parlem d'una mirada serena sobre la intel·ligència artificial, sobre la digitalització, què vol dir això? Què vol dir en aquest cas serena? No sé què vol dir, però intento interpretar-ho. Ara ja és la preparació, ja. Nosaltres mirant d'interpretar el ChatGPT, allò que el ChatGPT interpretar. Crec que quan diu serena fa referència en que estic molt pesat últimament en reivindicar que les coses no són tan vertiginoses com ens diuen, ni tan precipitades com ens diuen. Que és cert que la tecnologia té un ritme ferotge, però la societat incorpora aquesta tecnologia a un altre ritme. Que amb mirada d'arqueòleg, jo et diria, és una adopció de la tecnologia vertiginosa comparada amb altres èpoques de la història. Exacte. Però comparada amb la nostra biografia personal, jo ara tinc 58 anys, soc del 66. Ens en portem 10. Doncs jo porto tota la meva vida amb una progressiva incorporació de la tecnologia. Als anys 90 em van arribar els PCs, a l'any 2000 em va arribar internet, a l'any 2010 em van arribar els telèfons mòbils aquests que fan tantes coses, a partir del 2020, per posar dates simbòliques, vam començar a connectar l'aspiradora, el cotxe, la tele. Jo porto 40 anys amb una progressiva incorporació de la tecnologia. Això no és vertiginós. En termes de la humanitat, és vertiginós. En termes de la nostra biografia personal, jo porto 35 anys amb ordinadors sobre la taula de casa. Hi ha gent que em diu, això dels mòbils ho trobo sorprenent. Ja no parlo dels Nokias aquells que feien trucades, parlo de smartphones. Els telèfons intel·ligents. Sí, aquests estan a les nostres mans des del 2010, fa 15 anys.
Hi ha gent que a vegades que em diu, a vegades em costa, bueno, són 15 anys, accepto que et costa. Però no tens la sensació que tot el que es mou, per exemple, ara ja no parlo només dels aparells, sinó dels continguts que es mouen, del nivell d'informació que es mou per les xarxes, no tens la sensació que això porta molta gent a un sentit de la immediatesa i a una pèrdua del sentit de la transcendència? Jo no dubto, o sigui, no nego que tot això és molt seriós, molt rellevant i molt transcendent, i que té conseqüències fortes que afecten a l'estructura social de la comunitat, afecta... Per bé o per malament? Els models... Afecta. Hi ha coses que milloren, hi ha coses que empitjoren. O sigui, no nego la profunda importància del que està passant, però el que sí nego una miqueta és que les coses siguin vertiginoses. Quan dic vertiginós vull dir d'un any per l'altre. Per exemple, intel·ligència artificial. Hi ha la sensació a vegades que la intel·ligència artificial és com un meteorit que ha caigut, ha impactat a la Terra. I ho ha inundat tot. I ara estem parlant de si desapareixerà l'espècie humana, si tenim algun futur com... si el treball desapareixerà, si la humanitat... Vols dir que dramatitzem en excés? O que ens preocupem en excés? Fa 60 anys que treballem amb intel·ligència artificial. Potser 70. I que en parlem cada dia ja fa 3 anys. ChatGPT, que és l'inici d'aquest vertigen actual, ChatGPT es va presentar al novembre del 22. Llavors portem tot 23 i tot 24 parlant-ne, i estem a mitjans del 25. Llavors, vertiginós, portem 2 anys i mig parlant-ne i encara no ens hi hem posat. Estem fent el tonto, estem fent fotos que ens fan gràcia, etc. Però... un tast petit. Incorporant això per transformar l'administració, o incorporant això per transformar la política, o incorporant això per transformar els models de negoci, o les maneres de treballar a les empreses, etc., el ritme està sent un altre. Llavors, vertiginós, porto 2 anys i mig parlant-ne i en anem parlant. Doncs anem a fer un assaig en relació a la política, no? Concretament, aquí ara ens sortirà a la pantalla una llista de 5 aspectes que els podríem repassar en relació a la política, no? Un d'ells és la millora de la presa de decisions en el món de la política respecte a la intel·ligència artificial. Un altre podria ser el fomentar la transparència i el control públic. L'altre, facilitar la participació ciutadana a través de recollir opinions en temps real i analitzar-les. L'altre, reduir la burocràcia administrativa, aquest és un tema que preocupa molt en general, automatitzant processos, tràmits i reduint el temps de resolució. I l'altre, per exemple, aplicar polítiques més ajustades a la realitat del territori, d'acord amb l'anàlisi del gran volum de dades que està en el món de la intel·ligència artificial. De tots aquests punts que he dit, quins et creus que pot canviar més la política i tal com entenem la política ara mateix? Aniré a parlar de la participació i em posaré jo sol en un jardí. Crec que la participació... Clar, parlar en contra de la participació avui es fa sospitós de no ser demòcrata. Doncs no es pot no parlar bé de la participació. Però jo crec que la participació, en aquesta època de xarxes socials i d'internet, l'hem perjudicada molt. Perjudicada? L'hem perjudicada molt, perquè jo crec que hem confós poder dir coses en participar. I em sembla que hem banalitzat la participació. Dir coses, posar un cor en una foto o fer un like a un tuit, això no és participar. No és participar. Per mi participar és pretendre influir en la realitat i modificar un resultat o modificar un procés. Correcte. Opinar no és participar. Opinar és opinar. Participar és participar d'una decisió, d'un procés, d'una millora. I crec que d'una banda hi ha gent opinant que es pensa que està participant, però també hi ha gent que, deixant opinar, es pensa que està deixant participar, o ens fa creure que està deixant participar. Llavors estic una miqueta en contra del concepte de participació amb el que hem arribat. Quan una persona a Twitter, per posar l'exemple de xarxa, opina sobre una companyia aèria, alguna cosa vol.
que li demanin perdó, que l'indemnitzin, que li regalin un viatge, però aquella opinió neta i neutra, probablement l'opinió neta i neutra del que opina la ciutadania sobre moltes coses la tindríem abans mirant els whatsapps, les comunicacions privades, perquè tothom ara, quan eleva a públic alguna cosa, ho fa amb un interès. I l'opinió neta, jo crec que ja no està en els espais públics. En aquest tema que et comentava de la necessitat, que jo crec que és imperiosa, i que no només afecta a Catalunya o a Espanya, sinó que afecta també a tota Europa, de reduir tot aquest ofegament burocràtic que hi ha, que és contradictori amb l'època que vivim, perquè dius, home, internet, la intel·ligència artificial, totes aquestes tecnologies, la digitalització haurien d'afavorir menys burocràcia, haurien d'afegir molta més agilitat en tot plegat, no? S'ha t'acut alguna manera de lligar una cosa i l'altra, no? Connecto els dos temes. Jo crec que ara portem 15 anys de xarxes socials i per tant portem 15 anys en què li han donat molt de pes a l'opinió, a la participació, a l'opinió, i crec que això ara està canviant. I crec que les empreses, i ben aviat els governs també, gestionar opinions és molt confús. Molt confús. I et deixa en un territori amb masses errors. I el que està fet, la tendència que hi ha ara, és deixar de gestionar en base a opinions i gestionar en base a dades. Intento posar un exemple, i vaig a la pregunta de l'administració. Posaré un exemple. Netflix no et pregunta si t'agraden més les pel·lícules de por que les d'aventures. Observa la dada de quantes pel·lícules mires i treu una conclusió clara. Llavors, normalment, Netflix en gestiona d'una manera personalitzada sense conversa. I això és nou, relativament nou. I bo. Bo o dolent, això és un judici, però el fet és que l'atenció personalitzada ja no es basa en converses, sinó que l'atenció personalitzada es basa en dades. Quan deia bo, vull dir, és millor prendre decisions a base de dades que d'opinions? Té pros i contres. Avantatge, si jo fos l'empresa, m'equivoco menys, perquè la gent amb les opinions a vegades malia. I en canvi les dades... Si en lloc de ser l'empresa ets la política, ets el governant, igual. Però quin és l'altre problema? Que jo l'opinió, jo decideixo l'opinió que et dono i en canvi la dada jo no la controlo. Per exemple, hola Genís, a tu t'agraden les pel·lícules de por? No. Ostres, però la dada diu que les mires totes. No. I què t'estic dient amb aquest no? No n'has de fotre res, no ho vull, no estic còmode, em fa vergonya, no vull que ho sàpigues. Llavors, jo amb l'opinió puc matisar el que vull que passi entre nosaltres i en canvi la dada em deixa al peu dels cavalls. Llavors, la dada pot ser a la meva contra algun dia. Ara, en aquest sentit que deies, i lligant amb el que jo t'insinuava del tema de la burocràcia, quantes més dades disponibles per part de l'administració en temps real, en teoria hauria de ser el camí per reduir la burocràcia. És aquella història típica de sempre et demanen la mateixa informació quan resulta que aquesta informació ja existeix i ja la tenen, no? Depèn de qui hi hagi el govern. Si ara hi hagués una opció política de la qual jo sóc un ferotge enemic, que aquesta opció política tingui totes les meves dades, sàpiga amb qui parlo, de què parlo, com parlo, etc., i decideixin fer-ho servir, a mi em pot inquietar molt. No em referia a aquestes, em referia als tràmits amb l'administració. La burocràcia és això. La burocràcia sí. La burocràcia és... Però, per exemple, la burocràcia, posaré un exemple de que ja ho tenim i un exemple de que encara no ho tenim. I crec que jo com a ciutadà em començaré a posar entre nerviós i exigent de si sé que ho pots fer, per què no m'ho estàs oferint a tot arreu? Un exemple, l'esborrany de la declaració de la renda, basada en dades, extremadament personalitzat i proactiu. Hola, Genís Roca, estem a maig, hauries d'anar pensant ja el tema de la declaració de la renda. Aquest any et surt a pagar 1.800 euros en 34. I, ostres, sí, és un servei personalitzat, basat en dades que tenim. Dic, és que l'altre dia vaig fer una factura, ho sabem, Genís, 1.800 en 34. Tinc un pàrquing llogat, ho sabem, Genís, 1.800 en 34. Ho saben, Sí, llavors diu, ostres, realment l'Estat ha agafat tota la informació que té de mi, ha fet els seus càlculs i em fa una proposta. És un servei proactiu, basat en dades, personalitzat. El futur està aquí. Després els dic, jo soc autònom,
M'han dit que hi ha uns ajuts, no ho sé, això hauries de buscar-ho tu. I si trobo l'ajut, l'he de sol·licitar. I quan l'obro el formulari em pregunten qui ets, de què fas, quan guanyes. I dic, fa un moment ens coneixíem i ara de cop i volta no ens coneixem. De la mateixa manera que jo he rebut un missatge que deia benvolgut Genís, declaració de la renda, et toca pagar 1.800 euros, prem aquí per acceptar i pagar, jo hauria d'haver rebut un altre missatge que digués benvolgut Genís, tens dret a aquest ajut, prem aquí per demanar-lo. El que passa que el repte en aquest cas de les administracions, que són diferenciades, perquè qui et cobra la renta és una, i qui et pot donar la subvenció potser és una altra, vol dir que haurien d'estar interconnectades. Això és molt tècnic. Jo com a ciutadà t'és igual. Com a ciutadà veig que jo tenia opció de demanar un ajut i el servei personalitzat proactiu basat en dades no ha existit, i en canvi per cobrar-me la declaració de la renda, puntuals. I fa anys, no és d'ara que hi ha intel·ligència artificial. Llavors, començo a pensar, sé que tens informació, sé que la saps fer servir, però per les coses que a mi m'interessen no l'estàs fent servir. Llavors em començaré a preocupar. Poso un altre exemple, més terrenal encara. Una altra pota de l'administració, que són els serveis sanitaris. Correcte. Jo no em porto, avui no em porto, però si jo hagués tingut problemes cardíacs greus, un parell d'angines a pit en el passat i un susto un dia al metro, i les dades al meu rellotge són suficients per anticipar un problema cardíac, arrítmies, febre, tot el matí. La gent no se'n dona ni compte. Diu, avui m'he aixecat malament, avui estic tort, no sé què m'ha passat. Doncs, si les dades del rellotge eren suficients per anticipar una situació de risc, per què no he rebut una trucada? L'altre dia parlava amb una gent d'un gran hospital d'aquí de Barcelona que havien rebut la primera denúncia de que l'analítica havia donat una dada que posava en risc el pacient i ningú havia dit res existint la dada. Llavors, havia una dada que advertia d'un risc i aquella dada estava en una carpeta i la visita al metge era per d'aquí 15 dies i aquella persona considera que va estar 15 dies en risc existint una dada que advertia d'aquest risc. És interessant. Parlem d'això precisament, és a dir, quins són els riscos o els dèficits que tu veus associats a la política? Els avantatges n'hem comentat algunes ara, no? Però els riscos que tu veus associats entre la política i la intel·ligència artificial, no? És a dir, com pot no ajudar en alguns casos, sinó perjudicar? Quines són les alarmes que hauríem de tenir presents des del punt de vista del bon exercici de la política, que vol dir, al final, la conducció dels afers ciutadans? Em costa molt parlar només de lo negatiu. Sempre em veig obligat a posar la pinzellada positiva. Però posem aquestes alarmes una mica, dibuixem alguna cosa, no? En què hem d'estar... Necessito una prèvia i... d'anar amb precaució. Un preàmbul d'una frase només. El que està passant amb intel·ligència artificial és que se'ns està oferint la possibilitat de treballar en grans volums d'informació en temps real. Per a mi la novetat de la intel·ligència artificial és aquesta possibilitat de treballar en temps real. Llavors, ara mateix la realitat genera dades contínuament en format digital. Això és relativament nou. El cotxe dona dades en temps real, els consums a casa donen dades en temps real, jo en temps real puc saber si han variat els consums d'aigua a la ciutat de Barcelona en temps real. Llavors, si jo en temps real tinc dades, jo podria prendre decisions en temps real. Llavors, el repte que té ara la política, per exemple, és les polítiques de turisme de la Costa Brava, vols dir de dissenyar-les d'un any per l'altre? O d'un quinquenni per l'altre? És que jo podria estar llegint la informació, jo podria detectar en temps real una davallada del turisme provinent de Rússia i aplicar mesures correctores, perquè jo tenia una previsió d'un 10% de visitants d'aquesta destinació, i llavors l'oficina de turisme de la Costa Brava comença a actuar per dades en temps real. Aquesta és l'expectativa que tinc jo ara. Puc treballar en dades en temps real. Quin és el risc? La qualitat de la informació i el volum de dades. Ara mateix, malgrat que estem farts de dir que tot són dades, em falten dades. A l'hora de la veritat, jo no tinc ben organitzat el sistema de recollida de dades del turisme de la Costa Brava. I quan vull analitzar les dades del turisme de Catalunya, les dades de Barcelona pesen tant
que em distorsionen el resultat i acabo prenent decisions bones pel turisme de Catalunya, dolentes pel turisme de la Costa Brava, afectat pel pes estadístic de les dades a Barcelona. Llavors, a les alçades que estic del segle XXI, comença a ser una miqueta insuportable que jo no tingui un bon sistema de dades en temps real de la Noguera Pallaresa, de l'Alt Empordà, del Baix Llobregat i la capacitat d'aplicar, en alguns casos, decisions i polítiques específiques per cada... És a dir... I per què falla això? Perquè venim d'uns segles de gestió a l'engròs. De la mateixa manera que jo com a ciutadà aspiro a tenir una relació personalitzada, quines pel·lícules m'agraden, quina és la meva declaració de renda i quins ajuts mereixo jo, tinc dret jo, el mateix a territoris. Llavors, les polítiques industrials, territorials, mediambientals, turístiques, etc., gairebé diria de cada municipi, ara es podrien basar en millors nivells d'informació, i això avui no ho tinc. Aquesta, tu deies, en el ritme que no és tan accelerat com algunes vegades diem, però aquesta irrupció progressiva de la intel·ligència artificial, que està a les beceroles, suposo, i que anirà molt més, això cal algun tipus de regulació. Parteixo de la base de que són grans corporacions multinacionals privades amb tot tipus d'interessos, fonamentalment econòmics i d'exercici del poder i de la influència, els que estan darrere de totes aquestes grans tecnologies i del seu ús. Per tant, la pregunta és, això, tal com està naixent i tal com es pot desenvolupar, ens convé a tots plegats que hi hagi una regulació estricta o això ha de ser una mica el campi qui pugui i que tothom sobrevisqui en les condicions que toqui? Tota l'activitat humana demana regulació pel simple fet que vivim junts. I és possible fer aquestes regulacions a nivell internacional? I tant. El que passa és que tardarem una miqueta. I el que jo no he vist mai a cap moment de la història és una regulació de lo col·lectiu vertiginosa. És un destil·lat d'experiències, de casos, de proves, de litigis, llavors un tercer arbitre i aquest arbitri es documenta i crea un precedent. Jo no conec una altra manera de fer-ho. I amb aquests personatges que estan irrompent en la política internacional i que tenen gran poder a les seves mans i que no són partidaris d'aquestes regulacions, això no deu ajudar gaire. Però no són partidaris d'aquestes regulacions perquè venen d'un altre context cultural. En el món hi ha diferents contextos culturals i cada context cultural arrossega una manera d'entendre el món. Per exemple, simplificant massa la realitat, als Estats Units de Nord-Amèrica seria un espai molt liberal, on culturalment s'espera una baixa intervenció de l'Estat i una forta intervenció del mercat. Això és així. Si me'n vaig a un país asiàtic, és just el contrari. S'espera que l'Estat intervingui clarament. El sentit de la col·lectivitat és molt gran. El sentit de la col·lectivitat és molt gran. I a Europa, el sentit dels drets individuals és molt gran. Llavors, a Europa posem per davant el dret individual que del dret col·lectiu, a vegades, i que del dret del mercat. Als Estats Units posen per davant el dret del mercat, que per davant del... O una altra manera d'entendre-ho. Als Estats Units, primer fes-ho, que si cal ja regularem. A Europa és primer regula i després ens hi posarem. No és que siguin gent dolents que ens volen fer mal. Hi ha de tot, És que responen a aquests trets culturals diferenciats, sí. Hem d'anar acabant, però jo no volia acabar sense una referència en el tema del nervi central de la nostra identitat pròpia, la catalana, que en definitiva és la llengua, i la seva relació amb tot aquest món de la intel·ligència artificial, de la digitalització, d'internet, etc., perquè em consta que hi ha molta gent preocupada sobre l'impacte que això té sobre el català en la línia de que això pot residualitzar el català i, per tant, també la identitat catalana, i en canvi tinc la impressió que tu ets de les persones que pensen una mica diferent i seria bo que en aquest sentit expliquessis a la gent que ens segueix quina és la teva visió. Soc molt optimista respecte a la llengua i internet per diferents motius, intento ser breu. Primera, perquè la nostra, la cultura catalana, la llengua catalana, és una de les grans cultures d'internet. Nosaltres
estem en el top 10 de llengües del món a internet gràcies a una feina activa de fa molt temps. Viquipèdia en català. Per què hi ha Viquipèdies en diferents idiomes? Perquè cada idioma és una manera de veure el món. No es pot explicar el món només des d'un àmbit, des d'una mirada. Llavors, la Viquipèdia en català és una de les grans Viquipèdies del món, amb continguts, serietat, rigor, etc. També tenim un fons armari de continguts creats en català ja digitalitzats realment seriós, realment potent i profund, coherent amb la cultura que tenim, que fa segles que tenim literatura, fa mil·lennis que tenim, etc. Però hi ha una altra idea que ja no depèn només de nosaltres, que és quina és la tendència que té la indústria digital? La personalització extrema. La personalització extrema. ChatGPT et contesta, tu, Netflix és les teves pel·lícules, Spotify són les teves cançons. Si l'objectiu mundial de la indústria digital és la personalització, res personalitza més que atendre la gent amb el seu idioma. Per tant, jo estic absolutament convençut que Google, Facebook, etc. no tenen una animadversió personal contra el català. Per ells, el món té 350 idiomes, 400 idiomes, aquest és un més, i la seva obsessió és atendre de la manera més personalitzada a tothom. I perdona, i ets tan optimista respecte a l'actitud dels propis catalans que defensin i intervinguin en el seu idioma quan es fiquen en tot el món de la digitalització i de la intel·ligència artificial? Perquè finalment, si això és així com dius tu, que ho personalitzen tot, depèn de tu. Depèn de nosaltres. Llavors, els catalans tenim aquest problema endèmic, que és que som tan educats. Llavors, de la mateixa manera que en el català presencial ens hem d'anar explicant contínuament, escolta, quan entres a una botiga, d'entrada parla en català, perquè tots, amb aquesta malentesa educació, a casa nostra, al nostre poble, per defecte, molts entrem en castellà quan parlem amb un desconegut. Això és un error amb la nostra defensa de la llengua i el mateix error el fem a internet. Que quan fem una cerca a Google, nosaltres sols a casa, fem la cerca a Google en castellà pensant que anirà millor. I aleshores per què ets optimista? Bueno, soc optimista perquè penso que la indústria té tot l'interès del món a atendre'ns en català. I el que necessitem és que nosaltres... Però soc optimista perquè hem de... El meu problema el tinc... Perquè depèn de nosaltres. Perquè depèn de nosaltres. Primera cosa que hem de fer, igual que ens hem d'adreçar amb normalitat a la gent en català, ens hem d'adreçar amb normalitat a les màquines en català. Perquè moltes d'elles ja ho permeten. ChatGPT ho permet, Google ho permet, no va del tot bé, insisteix. És com el dependent de la botiga, no m'ha acabat d'entendre, insisteix, que entre tots ho farem. I els nostres dispositius, el nostre telèfon, el nostre tablet, el nostre ordinador, configureu-los en català. Que això és una cosa que a molta gent li dic, en quin idioma tens el telèfon? I diuen, ai, el tinc en anglès. I? I per què? I per què? I per què? Tinc-la en català, home. Llavors, dispositius en català i hàbits de consum en català. Aquesta és la nostra resistència. La indústria té tots els motius al món per venir cap al català. Quan vingui, nosaltres hi hauríem de ser. Moltes gràcies, Genís. Molt interessant i espero que hagi servit una mica per il·lustrar coses que probablement no es coneixen del tot, però que en boca d'una veu autoritzada com la teva doncs segur que ajuden. Gràcies. Gràcies.